moció porta el títol Cap a un Sabadell descarbonitzat i inclusiu. Ens enfrontem a un tema que vivim habitualment, diàriament, i que disfrutem i també patim, com és una mobilitat urbana i interurbana. Cada dia per anar al treball, a l'escola, a la universitat, a l'ambulatori, a comprar, a passejar, a fer esports, ens desplacem a peu, en bicicleta, en cotxe, en tren, en autobús, en transport públic o en transport privat. La qüestió que de vegades es converteix en una veritable aventura el desplaçament. Fer que comptabilitzi l'eficàcia, el respecte, la salubritat, la convivència en tot aquest moviment, sabem que no és una tasca fàcil en una societat en què la mobilitat i els mitjans utilitzats és quelcom creixent i la ciutat cada vegada és més difícilment transitable. Reflexionar, per tant, de com caminar cap a un Sabadell descarbonitzat i inclusiu segueix el lema central de la Universitat Popular, que és ajudar en el plaer de pensar i en la satisfacció d'actuar. Professor del Departament de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma de Bellaterra, que treballa en el Departament de Geografia. La seva tesi doctoral, el 2003, ja marcava un camí, portava per títol La ciutat de l'automòbil i un model urbà excloent, Sabadell com a exemple. Ha publicat un bon nombre d'articles i llibres, tant individualment com col·lectivament, sobre mobilitat urbana i interurbana, tant a l'àrea metropolitana com també d'ordenació del territori a Catalunya, de com aconseguir participació popular en la gestió de la mobilitat, sobre ciutats, bicicletes i vianants, de la mobilitat basada en el cotxe, de mobilitat i els polígons industrials, de com abordar la mobilitat quotidiana. I deixem-ho aquí perquè l'important és escoltar-lo amb ell i després tenir l'oportunitat en un torn de paraules enriquir o fer-hi aportacions. Vinga, ja quan vulguis, tens la paraula. Moltes gràcies i se sent, no? Sí. Moltes gràcies i abans de res agrair allò sincerament, a més avui que jugo a casa i que ens coneixem molts, poder estar aquí per compartir amb vosaltres una mica un resum d'elements de recerca però també de reflexió a partir de la meva feina a la universitat entorn del tema de la mobilitat. Us he de dir que amb la presentació que m'ha anat molt bé, a mi el que m'interessa més és la darrera part, la de tot de paraules, la de debat i la de fer, diguem, com més bulli l'olla. I per tant, intentaré ser breu. No seré breu perquè ja em conec, però sí que quedi estona per poder debatre i parlar. Tot i que el títol, quan em van demanar parlar de mobilitat, Sabadell, en el títol surt Sabadell, me'n parlaré de Sabadell, però en parlaré al final i tampoc ja vagi per endavant. No vull que ningú surti enganyat en el sentit que no parlaré en profunditat ni em centraré només en el que és el nostre municipi o la nostra ciutat, per diversos motius. Un perquè tampoc en la meva recerca no he treballat en profunditat, soc de Sabadell i per tant me'l conec, i perquè també ja no ens enganyem, aquí sou molta gent que molts dels temes a partir de la vostra vida associativa i militant possiblement, tant des d'un punt de vista tècnic com també científic, el coneixeu tant o més que jo. A l'hora d'estructurar la xerrada, com que teníem aquest títol, em va semblar que potser el més adient era agafar les paraules claus del títol i simplement anar diseccionant-les una per una, a veure què en teníem per aquests quatre termes: transició, descarbonització, inclusiu i Sabadell. I tot això, perquè fixeu-vos que no surt enlloc mobilitat, i tot això com ho anem casant amb el que és la mobilitat. Si voleu d'una forma molt barruera, els tres primers termes podríem dir que són més conceptes, seria més el que podríem dir com l'estat de la qüestió, el marc teòric, i després el que és la part de Sabadell, com una àrea d'estudi poc desenvolupada, apuntar una mica cap a on possiblement jo crec que hauríem d'anar, amb alguns elements de reflexió. Transició, què és això de transició? Com ja ho sabeu i ja se'n parla bastament, i fins i tot crec que tenim un ministeri, és passar d'un model a un altre. De fet, nosaltres
hem fet, com a mi m'agrada molt la paraula, va servir el Joan Murray, un geògraf mallorquí, que hem construït una societat yonqui del petroli. Estem enganxadíssims al petroli i ens hem de desenganxar d'aquest recurs. A nivell, per simplificar, i a nivell de relat, jo aquí pensava parlar com de dues derivades, encara que sigui breument. Una, que per què ens hem de desenganxar d'un cantó per un tema evident d'exhauriment de recursos, cada vegada tenim menys recursos, en aquest cas de reserves de petrolieres, i aquest recurs escàs i cada vegada minvant fa que hagi d'haver-hi un repensament del model, de deixar aquesta dependència, i que assistim des de, no és nou, això de fa molt temps, i aquí de conflictes, disputes pel control d'aquests recursos. L'últim episodi, Veneçuela, claríssim, Veneçuela és el país amb més recursos, més reserves petrolieres provades i que no controlen els Estats Units. Sembla que Xina, Rússia en part, sobretot la Xina hi és, i per tant és un joc des de la nova Guerra Freda, un nou conflicte cap a altres elements de control, per tantes i tantes guerres que molts d'aquí ens hem oposat, hem fet campanyes en contra, per tant tenim aquest element. També el tema de l'escassetat de recursos, potser no el nombraré d'una manera tan explícita al llarg de la xerrada, però sí que tinguem-lo present a l'hora que un recurs escàs vol dir que hi ha una competència per abastar-lo, per aconseguir-lo. I per tant, els forts són els qui poden arribar, i en aquest aspecte una lluita per qui pot fer-se amb els darrers vassalets de petroli que puguin anar quedant. Queda molt de petroli, no patim, però en tot cas ja no amb l'abundància, amb la facilitat d'aquell petroli barat amb el qual vam basar un model de creixement econòmic, sobretot al llarg del segle XX, però sobretot als anys 70-80 ja es va veure que la cosa començava a anar de caiguda. I l'altre element important per entendre el tema aquest de la descarbonització és el tema dels impactes, que aquí ho resumim d'una manera molt simple, amb el que són les emissions dels gasos contaminants a l'atmosfera. Me'n salto moltíssims més, perquè aquí hi ha moltes més derivades d'impactes també en relació a la mobilitat. Però anem directament al tall gros i deixem més la part d'escurar els ossos i tal. Aquí la gràfica que tenim és una evolució de les emissions de diòxids de carbonis a nivell mundial des dels anys 60 fins a una estimació de l'any passat, de l'any 18, podeu veure, això són gigatones, que són 1.000 milions de tones de diòxid de carboni a l'atmosfera, i com es passa de menys de 10 als anys 60 a pràcticament 40 gigatones actualment, l'any 18. Per tant, multipliquem per 4 tota aquesta gran quantitat de gasos contaminants que anem abocant a l'atmosfera. D'aquí, dels gasos contaminants, i aquí em permetreu que faci un salt d'aquesta transparència i vagi després, perquè se m'ha com despapelat, se m'ha colat aquí i crec que va millor després. També m'interessen dues preocupacions que són les que crec que són rellevants. I també perquè juguen a dues escales. Una, les emissions de gasos contaminants que afecten a una escala global, tot i que amb impactes locals molt importants, que és l'efecte hivernacle i el canvi climàtic. El diòxid de carboni, ja ho sabem tots, en fa anys que en parlem, genera el tema aquest del canvi climàtic, que és però a mi m'importa, o crec, perquè tinc la sensació que les polítiques es fixen en una cosa i obliden altres, que té un impacte global, això ens afecta el conjunt del planeta. Després, en l'àmbit local, evidentment que ens afecta, per
té una incidència amb el clima, els efectes extrems, sequeres, també mortalitat de població, per tant, amb onades de calor, té un impacte important, i que també hem d'adaptar la ciutat en aquest canvi climàtic. I l'altre, que en els darrers anys és molt potent i que jo crec que en l'àmbit local té més importància, és l'impacte sobre la salut humana. Per tant, tindríem, però aquest és més d'un efecte més, si em permeteu, més local. Del que és el canvi climàtic, les gràfiques que es fan servir ara i des de fa uns quants anys simplement ens mostra com els diferents mitjans o modes de transport, la forma de moure's, no és independent de les emissions de gasos. I veiem com els de dalt de tot, que és el caminar i anar en bicicleta, tenen unes emissions zero de diòxids de carboni per viatger i quilòmetre transportant, mentre que els motoritzats en tenen molt més. L'avió és el més terrible de tots, que té una contaminació més elevada, però la furgoneta i l'automòbil privat, que és d'un ús massiu, té una importància molt i molt rellevant en el que és aquests impactes en l'atmosfera i en aquesta importància en el que és el canvi climàtic. Per tant, aquí ja comencem a tenir pistes de cap on hem d'anar. L'altre és sobre la salut humana. No és el diòxid de carboni el que afecta directament la salut humana, sinó que són altres gasos i altres partícules. Aquí hi ha dos gràfics que són els diòxids de nitrogen i el que són les partícules microscòpiques, les PM10, com es coneix, que aquests són els que ens afecten d'una manera més important a la salut. Per exemple, no soc geògraf, no soc biòleg ni d'aquest àmbit de les ciències, però les emissions d'aquestes microscòpiques que surten sobretot del dièsel són les que respirem, que ens queden dipositades en el nostre cos, en el pulmó, i que no les traiem, per tant es van acumulant i poden desenvolupar diferents malalties, des del càncer, malalties cardiovasculars, etc. La meitat d'aquestes emissions prové del transport terrestre. Per tant, el 52% en tots dos casos ve del que és la motorització. La indústria té una importància molt més baixa. Després el segon, per exemple, amb les emissions de partícules PM10, les micropartícules, sí que trobem, per exemple, el transport marítim, que té una importància gran. Ja sé que no ens afecta la nostra mobilitat, però els creuers, els megacreuers al port de Barcelona són com centrals tèrmiques instal·lades al centre de la ciutat que van emetent gasos i gasos contaminants. L'Organització Mundial de la Salut, això ens parla, l'any 15 va haver-hi al conjunt de l'estat espanyol 9.000 morts prematures degudes a la contaminació atmosfèrica, en gran part derivada de la mobilitat, quasi 80.000 al conjunt d'Europa, i en aquests moments la mobilitat, que abans la treballaven sobretot urbanistes i enginyers, després ja es van posar les ciències socials, ara ja hi són els de les ciències de la salut. I els instituts de recerca de salut pública estan treballant d'una manera molt potent i molt important amb el que és la mobilitat, com una epidèmia mundial que ens afecta. Això simplement era per una cosa que possiblement ja sabem, però el que és, per entendre tot el debat en termes de la gasolina i el dièsel, la Unió Europea en el seu moment va apostar pels cotxes de dièsel perquè que estaven menys i emetien menys diòxids de carboni a l'atmosfera, per tant pel canvi climàtic eren menys perjudicials, però en canvi després amb el temps s'ha vist que són molt més perjudicials a la salut humana, perquè els òxids de nitrogen, tota aquesta petita fracció del 1% que està en aquella columna del gràfic de la vostra dreta, són el sofre, són els que afecten a la salut. I per tant ara hi ha, d'un cantó, un intent de reconversió amb marxes forçades per retirar dièsels, i d'altre cantó també és veritat que per refinar dièsel no necessites petroli convencional, aquell que es treu bastant net i que és molt més difícil amb el petroli que va quedant. Per tant, estem en aquest element d'aquesta disjuntiva.
Per tant, en aquests moments ningú dubta de la necessitat de la transició. Ningú dubta de la necessitat de la transició. Aquests dies fullejant el diari, vosaltres segur que també heu vist que els empresaris, les grans empreses, el Repsol, els Endesa, tothom està dient que s'ha d'anar cap aquí. Però, per mi, un cop dit això, dius, val, aquesta transició, si voleu, aquest descarbonitzar, treure aquesta dependència del petroli, com l'hem de fer? De quina forma l'hem de fer? I per mi aquí estem ara en una cruïlla important. I jo crec que aquí hi ha un debat entre les diferents voluntats, els diferents interessos que puguin tenir els diferents col·lectius i sectors econòmics, socials, de cap on ho tirem. Aquí veieu que tenim a la cruïlla cap on anem, i modernització ecològica. Seria un dels elements que la modernització ecològica el relacionaríem en aquests moments amb el que és el desenvolupament sostenible. El desenvolupament sostenible fa 20 anys o 30 era la part progre, diríem, del terme. En aquests moments el que és el desenvolupament sostenible és el que s'hi han apuntat molts grans agents econòmics, Repsol, el nivell de la sostenibilitat, totes les grans petrolieres. I una mica, si em permeteu, així, d'una manera simplificada, seria: no cal que canviem res dels nostres estils de vida, que amb la tecnologia podrem reduir tot el que són els impactes i aquí no passa res. Tirem milles i anem fent. Clar, després aquí jo he posat canvi de model, de fet no he posat l'etiqueta, de fet el canvi de model, de dir no, aquí hem de fer un canvi de lògica, un canvi de, si voleu, de valors, que seria la línia que ens apunten els decreixentistes, que no és un concepte, és un eslògan, que és un eslògan provocatiu, però que ens estan dient, ei, no, hem de canviar perquè el que és el procés aquest de modernització ecològica, aquest procés de deixar-ho a la tecnologia, no ens assegura, o al revés, ells neguen que puguis arribar a resoldre aquests problemes greus ambientals que tenim. Tindríem així aquests termes de debat. Llavors jo sí que voldria, com des de les ciutats, que hi ha com 3 elements que a mi m'interessen, que és sense transparència, però que es deixo. Un tema és el tema de la Smart, l'etiqueta Smart, les ciutats intel·ligents, tot és intel·ligent. Clar, en aquest cas, ja amb el que he dit, aquest canvi de model, aquest moviment decreixentista, ens alerta que no ens resol els problemes. Diu, no, al revés, si de fet molts problemes que tenim és perquè hem confiat molt en la tecnologia i ens ha generat molts impactes negatius. De fet, aquest setembre jo estava en un tribunal de treball de final de màster, un estudiant de l'ICTA, de l'Institut de Ciències i Tecnologia Ambiental, i feien temes de bicicleta i ho feia sota el paraigües del decreixentisme. I, clar, aquests parlen de low-tech, o sigui, en contraposició al high-tech, al low-tech. No basar-ho tot amb aquest element de tecnologia. Això no vol dir que jo crec que no s'hagin d'aplicar tecnologies perquè n'hi ha, però en tot cas no caure, a mi m'interessa perquè no caure en una solució tecnocràtica, perquè al final l'Smart, si no anem en compte, despolititza la ciutat, despolititza la societat, despolititza o nega el conflicte social que hi ha darrere tota societat, o que hi ha entre el si de tota societat i el si de qualsevol medi urbà. I per tant, d'acord, fem recerca, avancem tecnològicament, però no oblidem de polititzar les problemàtiques que tenim. L'altre element que m'interessa és el tema de la distància. El tema de la distància, el tema de la mobilitat, que està relacionat amb el tema Smart. La distància, és clar, si nosaltres volem servir que els desplaçaments han de ser a llarga distància, molt llunyans,
i amb baix impacte, o hem de repensar la mobilitat, hem de repensar també el territori, plantejar-nos les ciutats de manera diferent perquè les coses siguin accessibles, siguin a prop, les puguem fer de forma a peu i tal. Ja, com que tinc a la sala, el Pau diu les ciutats intel·ligents són les que caminen. Puc resoldre una cosa d'una manera fàcil, a peu, continua 10 minuts, un quart d'hora, a part de moltes més avantatges de vida urbana, d'espai públic, etc., també ens estalviem. Per tant, tenim aquest, però jo crec que a la mobilitat tenim aquests debats damunt de la taula. I per ser feliços havíem de ser propietaris, d'un cotxe, i això ens donaria la llibertat absoluta, no venim a tot arreu. Ara ja sembla que no, que l'altre, la mobilitat ha de ser un servei, per tant no cal comprar cotxe, que hem de fer-ho amb el mitjà més fàcil possible, i quan no calgui més remei doncs farem servir el cotxe, perquè el cotxe potser no l'hem de tenir nosaltres, que el cotxe potser és un cotxe compartit, ha de ser una altra forma de relacionar-nos. De fet, vaig veure que estan venint menys cotxes tant a la Xina com a l'estat espanyol, gran preocupació, la crisi que ve i tal, però sí que en l'anàlisi que feien des de la Xina sí que ja parlaven que tot un element, l'incertesa del canvi climàtic, l'incertesa econòmica, l'incertesa no sé quantes coses, però ja també sortia els nous elements de passar de la propietat als serveis, del compartit, que ja hi ha alguns canvis en aquest sentit. Crec que la transició ha de ser inclusiva, perquè si no malament, perquè hem d'intentar reduir les bretxes de desigualtats a l'accés als béns, als serveis, a la ciutat i a les formes de poder-nos moure. Aquí, algunes que ja en castellà la coneixem tots, perquè a més fa poc fa uns mesos van fer una conferència al regidor de Pontevedra, Sabadell, explicar l'experiència, però en tot cas inclusiu, per tant és incloure tots els col·lectius, no només els hegemònics, els col·lectius vulnerables, la mobilitat. Aquí una primera foto de Pontevedra, fixeu-vos en el que és l'espai públic, aquí a Sabadell serien voreres i cotxes, al mig, aquí són persones, és un sol nivell, gent tranquil·la, parlant, passejant, per tant, un exemple, un exemple de ciutat inclusiva o d'activació. Aquest és més discutible, però a mi jo el trobo interessant pel que ens vindrà després. Aquesta senyora és l'Anne Hidalgo, és l'alcaldessa de París, i amb una llarga lluita per peatonalitzar les ribes del Sena, i en una entrevista que li feien ja fa un parell d'anys, ella explicava, ella presidia, no sé si encara presideix la xarxa de ciutats pel canvi, transició pel canvi, i explicava com per lluitar contra el canvi climàtic feien fora el cotxe de la ciutat, i el feien fora, deia, amb determinació, que havien tancat una autopista a les ribes del Sena, deien, ho han fet, la gent diu que és un desastre, però aquí no ha passat res a París, no l'han col·lapsat, i a més, i aquí és un altre element que a mi m'interessa, a més vam fer estudis i vam determinar que el 80% dels usuaris d'aquesta via, d'aquesta artèria, d'aquesta carretera, eren homes que anaven sols i que eren de posició econòmica alta. Per tant, hi ha un tema de redistribució, si voleu, de riquesa, de guanyar espai públic a favor de col·lectius més desafavorits. Cal dir que això és, després la foto i això de la victòria per Hidalgo, és posterior perquè van recórrer, els tribunals van dir que no podien tallar les vies ràpides del Sena i van tornar a recórrer, en aquest cas l'Ajuntament, i finalment van guanyar, no per temes de canvi climàtic, no per temes de salut humana, sinó perquè es posava en risc el patrimoni cultural de París, del centre de París, perquè passaven que la contaminació malmetia aquest patrimoni. Però en tot cas, la bona notícia és aquest element. I aquí m'interessa entrar en un altre concepte que fan servir la Unió Europea, que és el que en anglès diuen traffic evaporation. Que aquí ja és que si tallem, no sigui un carrer, quina autopista, què farem? Ho col·lapsarem tot
La resta de carrers quedaran malmeses, això que sentim fins i tot per l'hora de fer camins escolars, pels carrers de per aquí Sabadell. Doncs la Unió Europea i estudis ens mostren que no, que si es talla un carrer, el tràfic té com un procés, té com un element gasós, de gas, s'evapora, desapareix. La gent busca alternatives de moure's, deixa el cotxe i va diferent. La mobilitat l'hem de gestionar des de l'oferta. Nosaltres hem de decidir quin model volem de mobilitat, quin repartiment model volem, i a partir d'aquí crear o descrear les infraestructures necessàries. No podem anar a crear demanda, és crear una demanda. Us imagineu que féssim el mateix amb l'aigua? La nostra demanda d'aigua pot ser limitada. 100 litres per persona al dia, de broma, jo em vull guanyar cada dia, jo vull piscines, aleshores portarem aigua del Roine, portarem aigua de l'Antàrtida. No, tenim l'aigua que tenim a les conques internes de Catalunya i amb aquesta aigua gestionarem i és l'aigua que tindrem. Doncs bé, amb l'espai públic la mobilitat ha de ser el mateix. No podem anar responent a les demandes de la demanda. Seria la reassignació de les prioritats a l'hora de fer polítiques de mobilitat. La piràmide la posem per cap per baix, el més important és els modes més sostenibles, més amigables, menys contaminants, més inclusius, que és la possibilitat d'anar a peu, la possibilitat de bicicleta, després el transport públic, taxi, i després els vehicles amb motor i finalment els vehicles de baixa ocupació que són els cotxes. Per tant, aquest hauria de ser la piràmide. Jo simplifico perquè espereu en el debat puguem parlar de més coses. Aquí hi havia un petit vídeo que ja he pensat que no, posaria que potser eren 2 minuts, però ja la foto. Aquí també què és el que m'interessa? Perquè fixeu-vos que hem estat parlant sobretot de contaminació d'emissions de diòxid de carboni, d'emissions d'altres gasos a nivell global, canvi climàtic i a nivell de salut humana. Però també hem vist amb els exemples que hem estat veient, hem estat parlant d'espai públic. Aquí on vull anar, a veure, la conversió l'hem de fer amb vehicles que no emetin gasos contaminants o això, ho hem de repensar el model d'una manera més àmplia. I per tant els espais públics, sobretot dels centres de les ciutats, que són tan limitats, probablement l'hauríem de recuperar per molts altres usos, per molts altres usuaris, com hem vist a la foto de Pontevedra i el que us he explicat de París. I aquesta vineta m'agrada molt del pobre ciclista. Jo que vaig en bicicleta puc dir que és això, aparta, que ocupes tot el carrer i te diuen els del cotxe. Bueno, clar, ocupar tot el carrer és el cotxe, la bicicleta ocupa un petit tros. I l'altra foto és un petit vídeo que no es veu bé, però que a mi m'agradava perquè és, us imagineu, venien a dir, mira, ens van dir que comprant una caixa seríem feliços, aleshores tothom compra caixes, que són unes caixes de cartró que fan com de vehicle, i vas pel carrer, i n'hi ha cada vegada més, i han d'aparcar un sobre l'altre, i al final s'acaba menjant l'espai públic. Clar, jo una mica és això d'alertar, diem, la conversió està bé, evidentment, els vehicles no han d'emetre gasos, però no podem caure, jo crec, en un model igual només a partir de vehicles elèctrics. L'expulsió d'usuaris, la possibilitat que tothom pugui circular pels nostres carrers quedaria igualment limitada. I per això m'agradava el vídeo, perquè eren caixes de cartró, no eren sorollosos, no feien gasos, totes aquestes avantatges, però igualment era un element així de col·laps. I després, un altre element que vull entrar com a geògraf és el tema de les diferències territorials urbanes. En tant que la ciutat, jo no sé què és la ciutat, semblen els estudiants de primer de grau que però no parlar de ciutat en aquesta assignatura, és a veure com definim ciutat. Si la ciutat només és l'espai compacte, construït, poligòric, tant el que nosaltres tenim al cap quan parlem de Sabadell, la ciutat va més enllà d'aquest espai
construït un pacte continu. Crec que hi ha bastant acord acadèmic entre urbanistes, entre geògrafs i geògrafes. La ciutat va més enllà, és l'espai de vida, de relació quotidiana dels residents en una àrea més àmplia, visquin en habitatges, en milles de cases, o visquin en una casa dels afores d'una urbanització de baixa densitat o amb unes relacions fortes. Tot el tema aquest de la transició, el que és als centres urbans l'estem fent prou bé. Ara, el que és a la perifèria, anem molt malament. Aleshores, els francesos, com que a més han fet les conurbacions metropolitanes, tenen el municipi, tenen el que és l'entorn, i fan enquestes i tenen dades, doncs poden treballar amb dades, amb la qual cosa sempre és d'agrair. Nosaltres estem bastant desèrtics amb l'assumpte. Però el gràfic de dalt, a la taula de dalt, ens mostra l'evolució dels desplaçaments entre l'any 87 i l'any 2016 i a la part de dalt és el centre de la ciutat de Lille, al nord de França, uns 4 quilòmetres per 4 quilòmetres, la part central, i mostra com l'anar a peu ha augmentat un 33%, l'anar en bicicleta s'ha incrementat un 176%, l'ús del vehicle ha baixat un 34% i el transport públic ha augmentat un 330% aquests 20 anys. És a les dades que ens mostra aquest autor. En canvi, també ha augmentat la mobilitat. En canvi, el que és la metròpoli europea de Lille, que està a la frontera amb Bèlgica, veiem que les xifres són diferents. Que l'anar a peu, en aquestes àrees, ha baixat el 7%. Que l'anada en bicicleta ha baixat el 36%, que el cotxe ha pujat el 38%, i bé sí que és veritat que el transport col·lectiu també ha pujat el 46%. Però per tant hi ha dues realitats diferents, i per tant la ciutat que entenem per ciutat, si és el que és aquest espai construït i que nosaltres tenim al cap com a ciutat, o aquesta nova forma urbana que la nostra societat, que als 60, hem anat extenent, provenint de la suburbanització del model nord-americà de ciutat. El gràfic de sota és d'Estrasburg i també és centre, perifèria, o la perifèria propera i la gran perifèria, també entre els anys 88 i l'any 2009, i dit això, Sabadell. Amb dades que jo almenys les que he trobat són de l'any 11, de l'enquesta mobilitat quotidiana, i algunes petites xifres perquè ens situem a veure com estem, que no estem tan malament. Municipi de Sabadell. Si mirem el repartiment modal, que és el que tenim aquí darrere, veiem que quasi la meitat, el 47,8% del total dels desplaçaments es fan no motoritzats, bàsicament a peu, i la bicicleta no ens ho posa, suposo que és un ús bastant marginal, però quasi la meitat de desplaçaments l'any 11 es fan a peu. La majoria de gent, menys la majoria relativa, de desplaçaments els fem a peu a la ciutat. Després tenim, que jo trobo que és molt alt, quasi un 40, un 39,6% es fa un vehicle privat, un transport privat, que quasi tot és en cotxe, quasi tot, perquè també hi ha la moto. Sabadell té un bon sistema de transport públic a nivell municipal, és després de la conurbació de l'àrea metropolitana, és el més eficient, el millor, el que transporta més passatgers. Per tant, tindríem aquest element. Després una altra cosa, perquè jo això de Sabadell, aquí una exposició que vam fer feia anys al Museu d'Història del Made in Sabadell, em va tocar fer, hosti, això és Sabadell, què és Sabadell? És que no sé què és Sabadell, això comença i acaba Sabadell. Sempre dic això, jo entenc que les obligacions administratives sí que ens marquen el que és Sabadell i el que no. Jo ja no ho tinc tan clar. Però fixeu-vos, això són la mobilitat de Sabadell de residents i no residents, és a dir, les relacions dels nostres desplaçaments l'any 11 amb els municipis, els municipis que van i que venen, siguem de Sabadell o siguin d'altres llocs. Clar, si mirem només per municipis veiem Barcelona, però si fem una miradeta una mica més acurada, veiem que bàsicament els sabadellencs i sabadellenques ens movem per dins o ens movem pels municipis més de l'entorn. Els municipis més de l'entorn són el sistema urbà de Sabadell
o poseu-li el nom que vulgueu, si no volem dir que Barberà és sistema urbà de Sabadell, o que Sant Quirze és sistema urbà de Sabadell, o que Polinyà és sistema urbà de Sabadell, tant me fa, però amb dades això forma un sistema urbà i de relacions intensíssimes que les podem valorar i mesurar amb fluxos de mobilitat. I veiem, el sistema urbà i amb la nostra ciutat germana, que és Terrassa, que veiem que quasi eren 40.000, però en Barberà 30.000, en Sabadell de 26.000, en Cerdanyola 25.000, per Cerdanyola sobretot universitat autònoma. La resta de Vallès Occidental, 44.000. És a dir, en total, el que era el Vallès, una suma grollera que he fet, són uns 200.000. Eren desplaçaments diaris, de connexió. Jo penso que hem de pensar en Sabadell, però no només amb el que és el Sabadell que tenim al cap, sinó més amb aquest sistema urbà més ampli. I per acabar amb tema de dades, les dades de mobilitat segons el tipus de desplaçament. Aquí veiem que els desplaçaments que es queden dins la ciutat, dins del municipi, si voleu, 2/3 aproximadament són en modes no motoritzats, bàsicament a peu. Per tant, la gran majoria de desplaçaments a dins de la ciutat els fem a peu. Amb cotxe quasi un 30%, un 28 i escaig per cent, una barbaritat. I amb transport públic no arriba al 10. I això en aquest moment, l'any 11, és bàsicament l'atur, transport públic és el que tenim per moure'ns dins la ciutat, que són molts desplaçaments, molts. De connexió, un desastre. El 75% de desplaçaments de connexió, segons les dades, són en vehicle privat, en transport privat. El transport públic té més bon comportament, un 21%, i els no motoritzats és un trist 3%. Però jo crec que això ja ens pot anar donant pistes de cap on hem d'anar en el que és el futur. Aquest mapa, per què el poso? Perquè a Sabadell ja sabeu que estem en la zona de, com es va, no sona el nom, de zona de protecció especial atmosfèrica. Tenim unes àrees, no sé quan, no recordo, 20 i escaig municipis entre Barcelona i cap al Vallès Occidental i Oriental, que sobrepassem els límits de gasos contaminants a l'atmosfera. La Unió Europea diu que si més això s'ha de baixar. Hi ha tot un decret que marca tot d'accions per resoldre això, perquè si no la Unió Europea tard o d'ara ens posarà una multa, això és competència de Generalitat. Nosaltres, en comptes d'anar resolent, demanem pròrrogues per poder complir, però continuem en l'àrea aquesta de color vermell. I Sabadell, malgrat que ens movem a peu, etc., Sabadell, malgrat tot això, estem a dins d'aquesta àrea. És a dir, que respirem un aire per sobre dels límits permesos de la Unió Europea pel que fa a gasos contaminants. Per tant, més motiu per actuar. L'entrevista que li feien a l'alcaldessa de París que deia s'ha d'actuar amb determinació perquè si no, no ens podem arribar a imaginar les denúncies que ens cauran per no haver protegit la salut de la població, doncs avui, casualment, no la buscava, fullejant digitalment el diari, he vist que un jutjat de Barcelona ha acceptat una denúncia per contaminació atmosfèrica contra l'Ajuntament de Barcelona perquè no estan fent la feina que toca i no estan posant en risc la nostra salut. Jo només he parlat de contaminació, he fet una pinzellada d'espai públic, no parlo d'accidents, no parlo sobre el medi natural, tot això ja ni en parlo. Només és la concreta. Aleshores, Sabadell, ara hi ha 2 o 3 fotos que a mi m'agradaria que fos més l'element de tot, però també d'això. Aquest reconeixement d'aquesta realitat complexa d'aquest Sabadell, més enllà de Sabadell, i jo reconec que l'organització administrativa no ens facilita, perquè tenim un sistema d'administració local que és la que és, amb les competències que acaben on acaben, i a més que resulta que l'àrea metropolitana de Barcelona acaba al carrer de Sabadell.
i resulta que a l'altre cantó de Sabadell ja dius, no, vostès són el mateix, compartir un sistema urbà, no, resulta que allò és àrea metropolitana de Barcelona, no? Que també molt a quina idea tenen d'àrea metropolitana, no? Que sempre m'havia cansat d'explicar als estudiants la regió metropolitana de Barcelona és policèntrica, amb unes centralitats i no sé quantes coses, no és com París, no és com Madrid. Resulta que des de Barcelona actuen com si fossin París o Madrid, no? I a partir de Barcelona hi anar fent cercles concèntrics, no? Per tant, la foto l'he feta, la vaig fer ahir i és una foto del meu recorregut, baixant el talús de Badia, el polígon de Sant Pau de Riu-sec en primer terme, però ja m'agrada perquè surt Barberà, surt l'aeroport, surt Sabadell, no? I per tant per mi això és Sabadell, no? Més enllà de l'element estricte del terme municipal. Aleshores, jo distingiria si voleu d'una manera molt simple, dos espais. Un, l'àrea central i compacta, això és al costat de casa meva, que em té fregit, diríem, perquè sap greu, però per equilibrar la distribució de l'espai públic, no? Això és el carrer de l'Escoll de Marà. Ja no és només que l'estructura del carrer tinguem la que tinguem i quan vam fer aquell plan Z que van, en comptes d'aprofitar per fer d'un nivell i fer una redistribució com Déu mana, ens van mantenir les voreres un poc més amples. Ja no només és que l'estructura, tinguem unes voreres infames, jo crec que Sabadell, us ho dic així, té l'espai públic més infame de la majoria de ciutats, ja no del món, catalanes. O sigui, no ens mereixem els carrers que tenim, no ens els mereixem. Però no només això, sinó que la gestió que fem és pèssima, perquè això, la vorera de l'esquerra estan dotes, han eliminat la vorera i en comptes d'ampliar i treure el cordó d'aparcament, han mantingut el cordó d'aparcament. Aleshores, per tant, tenim l'estructura, però fins i tot el que és la gestió quotidiana, molt malament. Per tant, però aquesta part em preocupa relativament fort, perquè jo li dic que això a vegades també perdona poc. Doncs aquí dic, no sé com teniu ànim de batallar i de no perdre els nervis i l'esperança. O sigui, com nassos hem d'anar batallant perquè carrers de 9 metres o 12 metres d'ample siguin carrers de vianants. És que qualsevol ciutat ja ho ha fet. I aquí encara ens hem de pensar i hem de fer estudis. Bueno, no ho sé, jo la veritat, aquí perdonem-nos perquè no acabo d'entendre. Ja no parlem, diguem, el que va fer, el treball que va fer el Toni Font, de la Gran Via, de repensar la Gran Via, que és un altre element. Ja parlo de cosetes que clamen al cel. I l'altre, que no tenia foto, i mira, vaig posar aquesta que tenia, que no és ben bé, però com que és més enllà, és aquesta àrea urbana i posat ampliada d'aquest sistema urbà més enllà. Això és l'ampliació de la C58, aquest carril addicional, que em trobo cada dia anant en bicicleta a l'Autònoma, allò, màquines i tal, per fer un nou carril. Jo no només dic jo, que tinc un sistema urbà que va més enllà, això que jo recordi, ho deia el Clusa, quan en la conferència que va fer d'ingrés a la Fundació Bosch i Cardellà que als anys 70, que parlava allà de l'àrea metropolitana de Sabadell. I s'ha anat fent. I de les directrius nacionals de mobilitat parla d'un sistema urbà de mobilitat de 7 municipis a l'entorn de... Sabadell més 6 municipis. Però per mi aquesta és la història del Llompi. O de la cançó de l'Albert Pla, Mañana lo dejo. Però avui l'últim pico. Hem de fer el quart cinturó, llegir el diari Sabadell Esparverat que deia el conseller Calvet, fa 3 setmanes, l'alcalde de Castellà, que l'Ajuntament de Sabadell fes el favor de posicionar-se ja amb la Ronda Nord, perquè el creixement de Castellà depenia de la decisió de Sabadell. Vam pensar que el creixement de Castellà depenia dels límits sociomediambientals del planeta i no la decisió de l'Ajuntament de Sabadell. Per tant, és allò, és l'últim pico, mañana lo dejo, però que va totalment en contra de la lògica d'aquesta de la descarbonització i tal. Per tant, el que hem de fer també és com connectem aquest sistema urbà més ampli
del que és el terme municipal estricte, no? Fins a quin punt les poblacions de baixa densitat els hem de facilitar o no, o hem d'afavorir també un canvi modal, o encara que facin servir el cotxe una mica, però que després sàpiguen que a l'espai compacte no poden entrar, o fins a quin punt que continuïn usant el cotxe sí que potser va bé per la salut, perquè no tens la contaminació entre les parets del carrer estret, però en canvi continuen emetent gasos contaminants i per tant l'efecte hivernacle el continues tenint i per tant aquest efecte global sí que ens afecta a tots, no? I per tant no és fàcil, perquè en tot cas aquí hem d'anar amb polítiques territorials de compactació, de refer diferent la ciutat, no? Però tindríem aquests elements, no? Per tant, jo diria, doncs, bueno, jugar amb aquestes escales. Ja veieu que de seguida tampoc no he entrat gaire més enllà d'una crítica així com global general. I, bueno, sisplau, visiteu el que debatiu i si no, m'escriviu o m'expliqueu